Els joves. En una societat dominada per falsos valors, com el consumisme, i amb uns alts nivells d'atur juvenil, és més necessari que mai fer arribar als joves la crida de Jesús. Ens hem de preguntar, què oferim al jovent d'avui? Com els hi podem fer arribar el missatge de Jesús? L'Arquebisbat de Barcelona ha elaborat unes orientacions i propostes que acompanyin en el camí cap a una conversió pastoral de l'Arxidiòcesi de Barcelona. L'elaboració d'aquest document s'ha obert a la participació de creients i també de no creients per incorporar les aportacions i les inquietuds de tothom. La proposta de l'Arquebisbat posa els joves al centre de la seva acció i constata que en la joventut és on es manifesta de manera més real el canvi d'època que estem vivint. Per acompanyar els joves en un camí de vida esperançat i feliç, és fonamental dedicar-hi el màxim de persones, recursos i creativitat. És important aprofitar totes les oportunitats que s'ofereixen per apropar-se personalment als joves. Amb el cap i amb el cor, des de les escoles, universitats, parròquies i mitjans de comunicació. Sortim. Orientacions i propostes per a una conversió pastoral a l'Arxidiòcesi de Barcelona.